Sí, aquest frec a frec el tindrem, em sembla, fins a la final de temporada, perquè està en un moment Rooney, va marcar 2 gols també a la Champions, en el 4-0 contra el Milan. 4 gols i va fer el Milan entre l'anada i la tornada. Exacte. És una meravella veure Messi jugar. Sí, és veritat. Tot i que avui potser el seu moment de definició també ha vingut amb el bon joc de l'equip. No ha sigut tant que a vegades ell decideix en un partit on està una miqueta més trabat el partit o més fosc. Avui penso que ha acompanyat amb el bon joc de l'equip. Ara és impossible que encara que no t'agradi el futbol no t'agradi veure coses com aquestes, perquè és que és una plasticitat brutal i ho fa fàcil a sobre. És que és una cosa complicadíssima sortir de 4 jugadors que et donen el pas i ell ho fa fàcil, ho fa amb uns tocs rapidíssims, pensant pràcticament en els peus, però ho fa doncs ràpid i bonic a la vegada. Sí, els 3 gols la veritat és que són preciosos tots 3. A la segona part li ha anat millor l'entrada d'un davanter referència, perquè la primera ell havia de ser la referència i baixava molt al mig del camp i el Barça quedava coixa per la part central de l'atac, i després s'ha pogut alliberar molt més amb l'entrada d'Enric i hem vist que en aquell moment ha decidit el partit. Tàcticament, Òscar, què ha fet avui el Barça? Perquè ha tornat a fer un dibuix diferent al que estàvem acostumats o estàvem acostumats abans. Jo crec que al principi, a la primera part, ha tornat als inicis. El que, veient l'alineació, semblava més lògic que Bojan jugués més centrat i Pedro a banda esquerra i Messi a banda dreta, però com que últimament Messi s'està trobant molt còmode a la posició més centrada, s'ha intentat que fos ell el que jugués més pel mig i Bojan per l'esquerra. Almenys a la primera part, jo crec que tant Messi com Bojan no han estat bé per això, perquè els veia una mica desubicats. A Messi li agrada molt baixar, després no tens cap referència a dalt, per això dic que la segona part ha estat molt millor, perquè hi havia Henry, que li donava profunditat a l'equip, i era Messi el que podia jugar amb molta més llibertat entre els migcampistes i els centrals, que és per on ell li agrada i és on fa mal. Parlant d'ovacions, la de sempre, aquesta sí que no és nova,